També Amic Futbol és una il·lusió, una locura que va començar l'any 2001, que durant 5 dies dona l'oportunitat a nenes i nens dels 5 continents, d'enguany de 39 països del món, de poder participar en aquest torneig i poder compartir, conviure amb altres cultures i altres maneres de veure la vida, no només a nivell futbolístic, sinó també a nivell personal. Claro, indiscutiblemente la experiencia, esa vivencia es única. El hoy estar en esa inauguración que simula una Copa del Mundo, unos Juegos Olímpicos, encender el pebetero. Si tenemos la posesión de balón, si estamos manteniendo la pelota, no tenemos que estar únicamente lateralizando el juego, sino en la medida de las posibilidades buscar la profundidad. Poder competir, poder participar amb equips o seleccions de 5 continents i de 39 països del món i també contra grans clubs. No és fàcil per als clubs modestos poder jugar contra la selecció nacional de Brasil, o clubs de futbol de Mèxic, o Espire Futbol League. El NIC jo crec que per Catalunya, i com deies, pel programa base global, és fantàstic, però fantàstic per això, perquè tot i que segueixen venint grans equips, no es tanca la porta a equips petits, a equips de menys nom, de menys categoria, òbviament, i de menys nivell. Però això fa, per mi, que el torneig sigui maco. És el que em fa especial. L'ambició i el límit el podeu vosaltres. De admito, tío, se no dejemos pasar ni un segundo, I per nosaltres ho veiem com un premi, com una oportunitat per jugar contra grans equips que mai ens trobem a les nostres lligues i que, per tant, són partits que recordarem sempre. Poder fer realitat la il·lusió i el somni de molts nens que surten amb la maleta de casa, que per primera vegada potser van concentrats amb els companys en un hotel, que fan els trajects d'autobús, que d'alguna manera se senten protagonistes i com a professionals, no? És inevitable, no?, sortir de l'autocar i amb els cascos, amb el portabotes a la mà i anar cap a l'habitació i tots allà, mira que és l'Aurora, no sé què, no? O sigui, et sents, buah, soc Messi, però, o sigui, no tant, però sí que et fa sentir una mica futbolista, de verdad. Tienen una investidura que les hace sentirse como más profesionales, como estar más cerca de, y definitivamente eso es parte de lo que les da ese crecimiento también a ellos. Como decías, recorrer tantas millas para poder estar acá, estar en la concentración, la comida. Por supuesto que es una vivencia única y que yo estoy seguro de que va a dejar huella en ellos. Aparte de poder mejorar su propio nivel de juego, se vuelve para ellos una aspiración que un scout lo pueda observar, que pueda tener la oportunidad de quedarse jugando en Europa y de que, pues, ¿por qué no cambiar no solamente su vida, sino la de un país? Creiem que la paraula que descriu això és fer realitat un somni de tota aquesta gent que participa aquí. Una passada. Increïble. Un torneo sensacional y una oportunidad grandísima para los chicos. Impressionant, acollonant, torneig espectacular on t'empapes de futbol fins a dalt i tornes a casa amb ganes de més.